senyoret. Ja està el pastís sorpresa especial. Ja està aquí perquè ens el mengem tots junts com amics. Què t'ha semblat, nano? Quina sorpresa més bona, eh? Ei, espera! Ei, no ploreu! Un drac blau! Però per què? Si no hi faig alguna cosa... El drac m'ha espantat! Ei, ei, ei! S'ha acabat el bròquil! Enviat del mal! Tranquils, nens, no cal que ploreu, que d'aquest gran drac blau malvany ja se n'encarregarà l'hipopòtaman. L'hipopòtaman? Explica'm què vol dir tot això, hipopòtam. Si vols que ens en surtin, m'hauràs de seguir el joc una estoneta, m'entens? Hipopòtaman? Xiu! Xiu! Buque! Ara mira que el drac blau ens segueixi el joc. I que ja et pots preparar, pau de drac! Fes veure que perds. Vinga, sisplau, fes-ho veure, drac blau. Ai, quins nervis. Hipopòtamon. Molts ànims. Fes-te el vençut, drac blau. Txà. No pot ser, m'ha guanyat. Cop de puny. Has après aquesta lliçó que t'han donat, drac podrit? Drac podrit, mestic! Calma, una mica de calma, va, drac blau! Com vols que em calmi? Hipocop de marit! Què? Molt bona, hipopòtaman! Ei, tu, no te'n posis xulo, ara! El que va sempre de xulo per la vida ets tu, drac blau! Com dius? Saps amb quants problemes ens has ficat atacant sempre els enemics abans de pensar? Es pot saber què t'empatolles? Vols dir que no s'està passant una mica, l'hipopòtam? Estem actuant, actuant. Molt bé, hipopòtam, vinga, segueix així. Bèstia, més que bèstia, no saps fer res que no sigui atacar tot el que es mou. No, que no sé fer res? Per variar, no podries fer servir una mica el cap a l'hora de lluitar? Vols callar? M'estressa, m'estressa! Xiu, vinga, aviam si calmes una mica el drac blau. Ei, vinga, calma't, calma't! Com que em calmi, què dius? I puc aixalada! Quina passada! Però què passa aquí? L'hipopòtaman! L'hipopòtaman ha vingut a salvar-nos a tots! Que què? Et puja massa ràpid la sang al cap, salvatge! Desgraciat, o pares o... Vinga, vinga, ara fem-ho més interessant. Què vols tu ara, tigre sabre? No, no, t'equivoques. Avui sóc el tigre emmascarat! Placatge del tigre! Hipocop de puny! Cop de cap del tigre! Desgraciat! Seguiu-me-ho així! Vinga, va, la traca final, xou! Va, va. Ha arribat l'hora del gran cop de gràcia! Ei, però què fas, tu? Nens, ara mireu atentament. Mireu tots al final d'aquest dragonot. Maleït hipopòtam, si segueixes més estona amb aquesta comèdia... Hipocop de cul! Així, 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 què? Ja has entès el superpoder de l'hipopòtaman?
Ho has entès, ara? Fes veure que perds, va, fes veure que perds. Desgraciat! Mestressa, mestressa. Xu, digue-li al drac blau que li segueix el joc una mica més. Em sembla que ja no pot ser. Això donem per acabada la gran festa! L'hipopòtam anà per tu! I ens hem tornat a quedar sense paga! Hipopòtam! Crema, crema! Maleïts, qui us penseu que sou vosaltres? Però què fas? Calla! Vaja, en el fons, ens ho hem passat força bé, no trobeu? Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix. I em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què.